Estem fartes de la discriminació. Reciprocitat, ara. Del nord i del sud, de terra endins, de mar enllà, perquè hi tenim dret, reciprocitat, ara. Perquè estem fartes de discriminació, reciprocitat ara. Reciprocitat, per què no? Les llengües, patrimoni de la humanitat. La nostra, igualment valuosa. Reciprocitat, ara. La ciutadania tenim dret a la reciprocitat. És un dret de totes les persones. Reciprocitat ara. Reciprocitat ja. La reciprocitat és un dret europeu i democràtic. Crec que l'avi Sisset i el tio Canya ens demanen reciprocitat ara. Per què posar-li fronteres a la nostra llengua? Volem reciprocitat i la volem ja. Què volem? Reciprocitat. Què volem? Reciprocitat. Què volem? Reciprocitat ara.